Benvinguts al programa 28 de Pico TV, amb una bona ponentada mestralada, cops de 62-64 km per hora, temperatura de 11 graus, temps fred. I bé, avui el programa una miqueta més reduït perquè estem fent un espectacle al Cursal de Manresa amb 350 ballarins, fenòmens meteorològics, música, però vaja, el programa que no falti. I de què va avui? Doncs primer de tot anem a veure dos indrets del planeta on els hi aconsellem que no hi vagin. Ara ho comprovaran. Comencem amb la ciutat de Yultin, a l'est de Sibèria, a 200 quilòmetres de l'estret de Bering. Fa 90 anys es va construir la ciutat, per cert, per part de presoners russos. Es van trobar jaciments d'estany i tungstè i va ser una localitat molt populosa. Però què va passar? Doncs que els jaciments es van esgotar, no hi havia més estany ni tungstè i la gent se'n va anar. Ara és una ciutat fantasma batuda per grans temporals de neu, per fredorades tremendes i de fet encara hi viuen 30 persones amb unes condicions, com diem, extremadament dures, un dels llocs més inhòspits del nostre planeta. I acabem amb una altra ciutat o localitat fantasma, Shoina, a la península de Kanin, al nord de Rússia, a la llera del Mar Blanc, fundada el 1930, va arribar a tenir, a la dècada dels 30 i 40, fins a 100 vaixells d'arrossegament. Tanta sorra van arrossegar que aquesta, portada pel vent, ha anat sepultant la localitat. Ara, de fet, més de la meitat de la població es troba sota la sorra, engollida literalment. Va arribar a tenir 1.500 habitants i actualment tan sols en té 300. Podem veure les diversions dels nens amb aquesta localitat fantasma, sempre amb la sorra com a comú denominador, i mirin en quines condicions han d'arribar a viure, amb les cases inclinades, sense ciments, lògicament, i això, mig sepultades per la sorra. Aquí podem veure la localitat, una fotografia del 1965, sepultada per la sorra, i a sobre, després de les nevades. Doncs vinga, anem a la previsió. Aquest és el mapa, seria el mapa previst per demà divendres. Veiem un canvi de situació radical, molt important. Una altra cosa, si portarà molta pluja o poca pluja, però el canvi de masses d'aire és realment destacable. S'han acabat els mestrals dels últims dies, amb invasions més aviat fredes, ruixats d'inestabilitat, nevades al Pirineu, i iniciem una nova situació de llevant xaloc. Vegin, doncs, la pertorbació que es forma cap a la zona del Golf de Cadis, també de Galícia, enviant-nos, per tant, vents del sud-est a l'est de xaloc, que ens aportaran molta humitat, molta nuvolositat i potser precipitacions. També una notable alteració marítima. Anem a veure precisament el mapa previst per dissabte. Veiem el pas de la pertorbació que hi havia cap al Golf de Cadis, cap al nord d'Àfrica, i per tant el llevant xaloc serà destacable, realment intens. L'alteració marítima molt notable. Ones potser de 3 metres, potser més de 3 metres fins i tot, la nuvolositat cada cop més abundant, més compacta i també amb precipitacions que aniran guanyant terreny. No esperem grans precipitacions, de moment, però sí bastant generalitzades. La cota de neu, lògicament, aniria pujant perquè la massa d'aire que ens envaeix és més càlida. Aquestes serien les temperatures, més o menys uns 1.500 metres d'alçada, es desplaça escombrada la massa d'aire fred que tenim en aquests moments per aquestes masses d'aire més càlida que arrenquen del nord d'Àfrica. No es pot tenir tot, tindrem precipitacions, però menys fred, lògicament, amb aquesta situació. I el mapa de precipitacions que haurem d'anar seguint atentament perquè no està massa clar, depèn del model. Aquesta seria la situació prevista per dissabte al vespre, últimes hores del dia, en el que ja apareixerien algunes pluges, alguns plogims pel sud de Catalunya, per Ponent, potser també cap a la Costa Brava. De moment poca cosa, creiem. Seria més aviat diumenge quan s'animaria. Aquest seria el mapa previst per diumenge, amb la baixa com estancada, petiteta, aquí, cap a la zona d'Eivissa, enviant-nos encara una miqueta de llevant, un llevant que aniria ràpidament a la baixa, però encara quedaria notable mar de fons, temperatures augmentant, tampoc no excessivament, i el temps insegur, segurament. Dependrà de la formació d'aquesta baixa, si es manté forta o no tan forta, i les precipitacions es podrien mantenir diumenge, sobretot al litoral, prelitoral, potser també a l'interior. Ho hem d'anar seguint, no ho tenim massa clar. Aquest seria precisament el mapa de precipitacions per diumenge, abraçarien gran part del país, però ja veiem, amb més o menys intensitat, d'entrada no massa importants, però anirem seguint, i això sí, del Pirineu cap al nord, les precipitacions pràcticament absents. També el País Valencià podrà regar per fi una miqueta. Això a veure si va a més posteriorment. Per què ho diem això? Perquè la pertorbació es dilueix, no ve cap entrada d'aire fred,
ni molt menys mestrals, ja n'hi ha prou de mestrals, que n'han tingut més que suficient, i aquesta configuració de pertorbacions a l'oest de la península Ibèrica és maca. És maca perquè pot evolucionar amb aproximació d'aquestes baixes, podríem regar el territori en dies successius, comarques de Ponent, potser a la costa, el Pirineu, en fi, tant de bo sigui així, que està tot molt ressec. Vegi el mapa previst per dimecres com les pertorbacions tenen tendència a afectar-nos. No sabem on es posaran els nuclis de pertorbació, però vaja, canvi de situació important, i acabem doncs amb aquesta imatge d'un paraigua gegant, que potser és el que haurem d'utilitzar. Bé, no ho sé, tan gran no, però vaja, no estaria malament anar ben equipat, perquè potser les pluges per fi ens afectarien d'una forma una mica més maca, que fins ara només eren coses puntuals. Tant de bo sigui així. Adéu-siau. I acabem, com sempre, amb les vostres imatges. Anem a gaudir-les avui amb música d'Antonio Caldara. Anem a escoltar la introducció a la sinfonia de l'òpera Il più bel nome. Doncs res, ja ho sabeu, força moviment aquests dies, atenció al que pugui passar a les immediates hores d'avui dijous i, lògicament, també al cap de setmana. Anem a veure l'evolució, tant de bo vinguin xalocades i llevantades, reguin tot el territori, i acabem perquè fa molt de vent i està bellugant la càmera. Res més, ja ho sabeu, tota la meteo.pico.cat. Adéu-siau.